abans els animals, a la mula o que tenia macho, pues no llançava res. Els hi donaven les peladures, els hi donaven les fulles de col, pelenciam, barrejat amb segó, garrofes, figues seques. I de tant en tant els hi feien una calderada que li deien lo... Com t'he dit que deia? L'empallada? L'empallada, els hi deien... Els abuelos deien farem l'empallada per la mula. I els hi feien bullir, ficaven nap, ficaven, pues, verdures, i els hi barrejaven en segó, per això ho feien de tant en tant. I els hi donaven. I després, el normal, ja et dic, les pells de fava, les pells de les patates, les fulles de la col dolentes, us donaven a la mula, o al macho, o a les gallines. No es llançava res, tot s'aprofitava, pells de taronja, tot s'aprofitava, tomàques podrides, tot se donava a les gallines o a la mula, o al macho. I la sal. La sal! Ah, i després ficaven a la menjadora una bola grossa de sal, i això ho anava llepant, llepant, fins que s'acabava. I llavors, quan s'acabava, que durava molt de temps, llavors li tornaven a ficar una altra i deien que era molt bo, que així feien set els animals i diuen que era molt bo per ells. Quants animals heu vist a casa vostra? Eh? Quants animals heu tingut a casa? Ah, mira, doncs el padrí va tindre una... No, primer un ruc, després una mula no gaire gran i després va tindre un macho alt, que la feina era seva per ensfillar-lo, de tan alt que era, i xec, menjava més que la cangrena. I era quan vam un padrí, que el va agafar el pare, i ella estava com un pal, però minxava més que d'allò. Va tindre d'allò. I el meu pare va tindre dos mules, perquè llavors la coma se llograva tot en animal. I el meu pare, jo a casa vaig veure dos mules. I després ja van comprar el tractor. Vosaltres vau tindre l'últim carro del poble? Nosaltres sí, que tu tens tot apuntat. Però a cal pollo, eh? Pues tinc la fotografia que em va retratar i allí... Per això, mira, avui ha vingut la Maria del Carme,